tornarem aquí les vegades que faci falta i tornarem a dir una i mil vegades salvem la Ràpita, salvem el Trenc, salvem. Qui estima Mallorca no la destrueix. Gràcies. Hijos de la gran puta que se quieren cargar la isla. Visca la terra, lliure. Protección, que se quede tal y como está, que así está perfecto. Que el hombre no siga destrozando el planeta como lo está haciendo. Qui estima Mallorca no la destrueix. Tot el que tenim, que hem guanyat durant 20 anys, ara s'està una altra vegada i aquí estem lluitant. La gent ara s'ha donat compte del que pot arribar a fer quan se compromet amb alguna cosa, tots junts. Que se'n donin compte de que no poden continuar així destrossant la illa que tenim. El poble està xerrant. Espero que una vegada més no facin el que sempre fan, que no és escoltar-nos. Diuen, no són tots, però ells són menys. Defensors del feixisme, vos manca sensibilitat, conviure al vostre costat és un nou colonialisme. No ens fareu callar, malgrat ens segueu la vida. No ens fareu callar.